passa que no m'ha entès encara que quan penges coses a internet es queden allà per sempre. Estem en un món que no hi ha privadesa, que tot el que tu facis serà públic, tot el que tu puges a internet és accessible. Volem xarxes socials, les volem. El que no volem és que ens desdibuixin, no volem que ens empenyin a l'extimitat, no volem que ens esclavitzin, no volem que facin diners amb les nostres dades, amb les nostres passions, amb els nostres hàbits. Jo soc tecnooptimista radical, sempre dic que en la tecnologia està el futur i que en les eines que ja tenim està el futur. És a dir, el futur ja és aquí. El que ens falta és aquesta correcció, és aquesta domesticació d'aquestes eines que ara mateix estan al servei del capital, doncs les hem de posar al servei del bé comú. Però, vaja, només, entre cometes, només és això el que hem de canviar. Només és això el que hem de canviar. Per exemple, no, les històries d'Instagram, no? Que representa que al cap de 24 hores desapareixen. Allò desapareix del teu mòbil o desapareix de la vista dels teus contactes. Però allò està en un servidor guardadet i més que guardadet. Vull dir, allò no hi ha cap problema, no? Woke up today and the sun was shining. I said, Mr. Sun, where have you been? He told me, sorry dear, I had to go away, but never have no fear, I'm always back again. I got to show you the dark, so you can really feel the light, you know. I can't lie, I need you, Mr. Sun. I can't lie, I need you, Mr. Sun. Chasing after you, I'm on the run. Chasing after you, I'm on the run. Mr. Sun, I need you, I'm only happy with you. No one lifts me like you do. You really are a vital dude, aren't you? In your presence I'm extra green. I know I like to get extra lean. I want you all, there's no in between. I'm all or nothing, you know what I mean. I can't lie, I need you, Mr. Sun. I can't lie, I need you, Mr. Sun. Chasing after you, I'm on the run. Chasing after you, I'm on the run. I'm stuck today inside, the sun is shining and I know you're there, but I can't see you. It's looking very grey, my green's all gone away. You said you're here to stay, don't let your monkey mind stray too far. I can't lie, I need you, Mr. Sun. I can't lie, I need you,
si les xarxes socials o aquests entorns digitals t'estan donant només allò que vols saber i que t'agrada, la teva visió de la realitat està absolutament compromesa. I si a sobre t'envien fake news, et desinformen, ostres, la manipulació és ipso facto. Si mirem fa 5 anys tot el que hem estat fent i tot el que hem estat promovent des dels nostres perfils, potser ens donarem compte de que ens hem de mirar la vida amb més cura quan fem aquest retweet, quan fem aquest compartir, no? O quan seguim a algú, que potser ens convé seguir la part contrària per tenir una visió contrastada. Put it in the pot, Jamaican reggae party. Stir it up, stir it up. Stir it up while the fire is hot. Take a darling, and the iron is red. Stir it up, God is on my head. Said the morning, and God is in my bed. Put it in, give it up, and grin. Can we stir it up? Cast out your sin, give it up, and put it in. Now we got to stir it up. Free your soul. Can we just free it up? Just free it up. Stir it up. And get rid of your sin. Repent. Stir it up. Raise your hands and free it up. Repent. Stir it up. Get rid of your wants. Free it up. Repent of your sins. Free it up. Your skin. Cast out your sin. Free it up. Get rid of your sin. Free it up. Or change your skin. Stir it up. In the heart and the future soul. Stir it up, stir it up. Reggae rock and roll. Stir it up, stir it up. Come on everybody. Stir it up, stir it up. Jamaican reggae party. Then ganja, Jamaican ruffin, marijuana. Jamaican reggae party. Green guana, Jamaican tuffin, puffin and Jamaican puffin. Give it up. Put it in and stir it up. Give it up. The fire is hot and the iron is red. Red hot. Give it up. Best of all my live. Give it up. Best of all I give. Bob says to stir it up. So let's stir it up. Stir it up. Get in the groove. Little darling, stir it up. Time to feed your soul. Time to feed your soul. Stir it up. Time to feed your soul. Stir it up. Stir it up. Stir it up. In the morning, make it up. Stir it up. And wet it up. In the evening, time to feed your soul. That's the vibe. Time to feed your soul. Just to feed your soul. I should rock and roll. Just rock and roll reggae. Just rock and roll reggae. Rock and roll reggae. Rock stir it up, stir it up. Give it up, give it up, give it up. Rock and roll reggae. Deixa'm fer referència al teu llibre, Tu no ets la teva selfie. És un llibre espectacular on inclús es podria dir la Bíblia, no? La Bíblia del que està passant a internet ara mateix, no? Llavors, si t'hi fixes, aquestes plataformes cada vegada ens posen més eines a disposició perquè vulguem compartir. Ens estan convidant a un escenari, et posen un altaveu, ens posen un micro i ens posen uns focus i ens conviden a ser els protagonistes de l'escena. I això se'ns fa irresistible, perquè qualsevol persona de qualsevol civilització de la història i de qualsevol racó del món, quan neix necessita, socialment, diguéssim, necessita dues coses. Una és tenir una identitat, és a dir, definir qui és, i l'altra és pertany. La dimensió íntima està
molt més exposada que mai, no? És a dir, ens hem acostumat a mostrar coses del nostre dia a dia amb una agilitat, amb una facilitat i amb una poca reflexió que només si mirem com ens comportàvem fa 15 anys, segurament ens semblarà que hem fet una progressió molt bèstia. No? Quan ens vam adonar que si el producte és gratuït vol dir que el producte som nosaltres, que era la versió més benèvola respecte a la situació que és. No? No és que siguem un producte, és que som esclaus. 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 Llavors, quan vaig trobar que per Alphabet, que és com sabem és l'empresa mare de Google, el 85% dels seus ingressos de l'any 2019 provenien de tot el que té a veure amb generació d'anuncis, ho vaig entendre molt bé, no? I després me'n vaig anar a mirar les dades de Facebook, i Facebook, el 98% dels seus ingressos venen de totes les activitats de màrqueting que fan. No? Llavors, clar, amb aquestes dades, és a dir, el marge de dubte queda bastant reduït, no? Tenen la capacitat de reduir o eliminar completament la competitivitat. Per tant, si no hi ha competitivitat, no hi ha capitalisme, perquè el capitalisme es basa en la competitivitat. Per tant, estem davant d'un monopoli absolut. Lluita tu contra un Microsoft, un Google o un Apple, que són les més fàcils d'anomenar. Després en tens moltes altres que també estan darrere comprant moltes coses, no? Remember, Kung Fu is the art of self-defense. I'm not interested in killing. I just want to prove how bad your kicks are. Sempre diuen doncs, que l'home és un animal social, no? Jo entenc que l'home més aviat és un animal contractual, que li convé d'alguna forma ser social, i això el porta doncs, a socialitzar-se. Jugar diferents rols en diferents espais no és nou. Això no és propi de l'era digital. Era digital, era digital, era digital, era digital, era digital. Comes autumn with her serenade, melodies the
the sweetest music ever played. Autumn kisses we knew are beautiful souvenirs. As I pause to recall, the leaves seem to fall like tears. Silver stars were clinging to an autumn sky. Love was ours until October wandered by. Let the years come and go, I'll still feel the glow that time cannot fade when I hear that lovely autumn serenade. Until October wandered by. Let the years come and go, I'll still feel the glow that time cannot fade when I hear that lovely autumn serenade. Serenade. Crush me some ice, skin me a peach, save the fuzz for my pillow. Start me a smoke, talk to me nice. You've got to want me, undyne me. Don't try to fool me, bejewel me. Either amuse me or lose me. I'm getting hungry, peel me a grape. Pop me a cork, French me a fry, crack me a nut, bring a bowl full of bonbons, chill me some wine, keep standing by, just to entertain me, champagne me, show me you love me, kid glove me, best way to cheer me, cashmere me, I'm getting hungry, feel me a grave. Is not a big and agreeable chap. Love me, can leave me in luxury's lap.
hop when I holler, skip when I snap. When I say do it, jump to it. Send out for scotch, boil me a crab, cut me a rose, make my tea with the petals. Just hang around, pick up the tab. Never would think me, just make me pull the back, rub me. Don't bug me, do Thunderbird me. You hurt me, I'm getting hungry, bring me hungry. Here's how to bring an agreeable job. Love me and leave me in luxurious laugh. Hop when I holler, skip when I snap. When I say do it, jump to it. Send out the scotch, boil me a crab, cut me a rose, make the tea with the petals. Just hang around, pick up the tab. Never outthink me, just make me bowl of air of me. Don't bug me, new Thunderbird me. You heard me, I'm getting hungry. Peel me a grave, one of the seedless kind. It's outside.
Hi ha un percentatge elevadíssim de gent que s'informa a través de les xarxes socials i que ho dona per bo. I sempre em fa una mica de por, diguéssim, el culpar-nos a nosaltres mateixos, no? De dir, és veritat que nosaltres podem ser còmplices de la distribució de les fake news. Això és així, no? Perquè quantes vegades hem retuitejat una cosa o hem compartit una cosa a través de WhatsApp que no ens hem llegit sencera. Llavors, és important que nosaltres individualment no ho fem, però no hem d'oblidar de nou que és que hi ha una indústria, hi ha una maquinària al darrere de tot això. Twitter va fer un estudi per analitzar la capacitat de difondre contingut veraç i contingut manipulat i van trobar que les fake news es distribueixen 3 vegades més ràpid perquè acostumen a ser més extremes, més polaritzants, criden més l'atenció i enmig de tot el soroll i tota la infoxicació que tenim de la quantitat d'informació que circula a través de totes aquestes xarxes, clar, al final acabem parant atenció a allò que més destaca, no? I allò que més destaca acostumen a ser les coses extremes. Tu com a persona que entres a fer un servei, no? Des de la vocació de servei, des de la generositat de compartir allò que a tu t'agrada, clar, en el moment en el que te n'adones que se t'està desdibuixant allò que tu tries exposar perquè ets molt conscient que tens una comunitat, aquí genera tensions, no? Que és una mica el que tu apuntaves. Com utilitzar Google per lluitar contra la desinformació. Contra la desinformació. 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 La desinformació.